Som a la finca Costa Freda, una finca que forma part dels Horts de Càritas de Manresa i que han obert les portes a tots els veïns de la capital del Bages. Aquests horts formen part d'un projecte coordinat per Càritas i també per l'associació L'Era i que tenen com a objectiu que mitjançant l'agricultura aquelles persones més vulnerables puguin establir una comunitat i es puguin inserir en el món laboral. Un hort social és un hort que té un caire social i que, per tant, és utilitzat, per exemple, en aquest cas, en l'hort de Càritas, per afavorir la integració d'aquestes persones en estat de vulnerabilitat a la societat i també a nivell d'inserció laboral, no? Fer-los més planer un camí que per ells ja és prou complicat, com és l'accedir a oportunitats laborals o a drets bàsics, com poden ser l'alimentació, la sanitat, etc. Formar part del projecte de comunalitat urbana de Manresa és, trobem, molt important per aconseguir preparar la població, no?, per les següents crisis, que és per això pel que va sortir aquest projecte, i aconseguir enfortir tota la base agroecològica i tota la cadena de valor agroalimentari de base que té la ciutat. Doncs preparar-nos per augmentar la nostra sobirania alimentària i no dependre tant d'insums d'altres països o insums produïts de manera industrial. Fa 2 anys que visc aquí a Manresa, a Catalunya. Y bueno, a la primera, sabes, quan no tenim ni paper ni nada, necessitamos una ayuda y muchas cosas. Y amb la projecció de Càritas, del Horts, tenemos muchas oportunitats de practicar la llengua, practicar l'agricultura, una activitat interessant aquí en el Bages. I també cada dijous tenim la verdura, ¿sabes? Una bolsa de verdura. I això és també una ajuda per les persones que no tenen paper, cuenta bancaria, això. Ja de per si, el que és l'agricultura, el contacte amb la terra, genera vincle de benestar, val? Perquè és una miqueta, com dic, que la terra no et jutja ni t'emet judicis. Per tant, et fa sentir l'estima de pertinença aquí on ets i com de desconnexió, no?, en l'espai de temps que estàs aquí, de tots aquests problemes que pots tenir constantment donant voltes, no? Per tant, es crea com aquest efecte de benestar. Jo crec que el voluntari que ve amb ganes de, primer, de tenir contacte amb les persones que participen als horts i també per interès en l'aspecte d'agricultura ecològica, també per al suport lingüístic i d'establir vincles i relació amb ells, com d'aportar, no?, estima, caliu, amor amb les persones que estan aquí.